Un nen amb capelina del capità Pescanova surt a jugar amb el seu vaixell de paper obviant les prediccions Sant Tomàs Molina. L'embarcació que s'estava perdent en la foscor del clavegueram és recuperada per un dels pallassos més famosos del cinema. I no ens referim a en Tortell Poltrona, si més no al Tortell que nosaltres coneixem, perquè no un Mac-Mac-Mic, el nen Jerslan Cruspet. Així comença aquesta història que es basa en una pel·lícula de 1990, que alhora es basa en un llibre de 1986, que alhora es basa en fets reals, que alhora es basa en xarangó. Per aquest motiu, poseu-vos còmodes i baixeu les persianes i la il·luminació, que avui farem 5 cèntims de la pel·lícula It. Wow. Però no us preocupeu que no es tracta d'un monogràfic dels casos estranys que han succeït a l'Institut del Teatre, perquè si fos així, el film duraria bastantes hores més. Aquesta és la història d'un grupet de joves que intentaran salvar el seu poble d'una onada de desaparicions molt misterioses. I qui són aquests Avengers juvenils? Bill Denbrough, com el germà gran del nen de la capelina que surt al principi de la pel·li. Està retraumat i és sent culpable dels successos d'aquell fatídic dia. Richie Tothier, com el gracioset del grup que sempre fa bromes i acudits de caire sexual com a mecanisme de defensa. Stanley Uris, com el nen jueu fill de rabí que té poca autoestima i és bastant reservat. Mike Hallon, com el més madur del grup, segurament conseqüència de viure i treballar amb el seu avi degut a un antic accident que va afectar la seva família. Eddie Eduard, com el nen malaltís i obsessionat amb la higiene i la medicina per culpa de l'adoctrinament de la seva mare. Ben Hanscom, com el nen nou del poble, que li agrada molt la història i llegir, però sobretot li agrada més la Beverly. Beverly Marsh, com la noia encoratjada que, a part d'enfrontar-se als misteris del poble, s'ha d'enfrontar a l'abusador del seu pare i a rumors falsos que difamen els bullies de l'institut. Perquè sí, en aquesta història, a part d'un fan de xarango assassí, hi ha un problema major. L'abús familiar i escolar. I per representar el bullying a l'escola tenim ni més ni menys que en Nicholas Hamilton. I'm Nicholas Hamilton. I'm a beautiful girl. Que per qui no l'ubiqui fa un dels fills de Viggo Mortensen a Captain Fantastic. Però quin llargmetratge, quina banda sonora, quins diàlegs, quina pel·li més fantàstica. Però per fantasia la que els hi espera el nostre grupet protagonista, perquè de sobte comencen a passar coses estranyes. I quan diem coses estranyes, volem dir coses molt estranyes. I quan diem coses molt estranyes, volem dir coses molt estranyes. Ai, quin ensurt, ai, quin esglai, ai, quina por. Però voleu saber quin moment va fer que saltés de la cadira i fes 2 mortals enrere? Voleu que us ho digui o no? Voleu? Doncs el moment en veure que esteu mirant aquest vídeo sense subscriure's. Així que ja sabeu, si no voleu que un fan de xarangos persegueixi transformat del vostre pitjor malson, teniu un botonet preciós aquí sota. Seguim. El grup es reuneix per comentar la jugada i remarcar-nos informació que resulta ser molt rellevant per la trama. Què vol dir això? Que ja pots donar-li al play Conan Edogawa. 3, 2, 1, go! Mira que resulta que l'onada de desaparicions no és tan estranya en aquest poble, i fixa't tu si és tan recurrent que s'ha anat repetint cada 27 anys des de la fundació del mateix, afectant adults, però sobretot a infants. I com si es tractés de l'1 d'octubre, ni aquell mateix dia es van lliurar, perquè totes les persones que van firmar la Constitució de la localitat van desaparèixer per complet el dia següent, només deixant un rastre de sang que els portava fins al pou del centre del poble, un pou que uneix a tota la xarxa del clavegueram, un pou únic, un pou per governar-los a tots. Ah no, que això és d'una altra pel·li. I on es troba aquest famós pou en l'actualitat? Doncs a la casa més sospitosa i més terrorífica del poble. Clar que sí! No podien haver-hi construït un bon preu o haver-hi fet una superilla a sobre. No! Havia de fer just l'única construcció del poble que diu «Ei, sóc un cau de pallassos assassins». Així doncs, el grupet juvenil fa via cap a la casa del terror, on es troben amb el que esperaven trobar. Així és. Torna a aparèixer el nostre estimat amic. El gat que toca reggaeton amb el piano. Lol, no. Evidentment es troben amb el killer del barri.
En Penny's Wayne s'acaba amagant al pou i els nens aconsegueixen sortir vius de miracle. Qui no surt tan viu és el braç de Led, fet que provoca una crisi del grup més forta que la del govern de Catalunya. És indiferent quan escoltis això. I els amiguis s'acaben separant. No! God, please, no! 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 Crisi absoluta, ruptura gegantina, desastre total. I per acabar-ho d'adobar, la Beb és capturada pel fan de Charango. Para! O sigui, para el vídeo, no puc més, marxem. Ui, no vull saber res més ja. Joder, posa anuncis. Web, com va, amigues i amics assassins? No us ha passat mai que aneu a atacar un grup de joves que està tranquil de vacances i de sobte... Oh, merda! La sang esquitxa més del que deuria i es taquen llençols i bufandes deixant aquella olor permanent a mort. Si esteu cansats d'això, us presento Pallassin. Matem brut, però ho deixem net, que no som monstres. Pallassins, per tots aquells assassins que creuen que el Tomàs Molina és el Don Limpio català. Un moment, no vagis tan ràpid, periodista de Twitter, que els joves protagonistes encara tenen coses a dir, i els Avengers són reunits de nou per tornar a entrar a la casa endemoniada i acabar d'una vegada per totes amb el maligdà. Així doncs, regueta contra empoderats i sense por l'equip entre els clavegarams a través del pou maleït, però no entran sols, perquè arriba el bully de torn i... A la caixa! Donin pel cul, vinga. Bona aportació, Nicolás. Té, bailecito del clon perquè descansis en pau. El grupet segueix avançant amb una premissa clara. És molt important mantenir-se units i no separar-se. Oi, Stan? Stan? Bé, ja li han menjat la boca. Sigui com sigui, els nois aconsegueixen arribar fins al cau del pallasso, on els esperava la Bet, l'habitant estil Stranger Things. I és que, com comentava en Penny Wayne, aquí sota tot flota. Flota la Pep, floten els nens desapareguts i flota fins i tot Carrero Blanco. Ha, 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 lol, una altra querella. Sí. Però és en aquest moment quan tothom es va posar la mà al cor, perquè en Bill es retroba amb el seu germà i junts protagonitzen l'escena més tendra del film. Però no us penseu que en Bill s'ha tornat malvat com en Duran i Lleida. És només que és més intel·ligent que nosaltres i sabia perfectament que això era una trampa pallassil. Prepareu-vos, catalanes i catalans, que el combat final és a punt de començar. De tot l'univers i del món sencer, el més fort de tots i bon Jan també. Tu contra els dolents sempre a punt de lluitar, per salvar el món ningú no et pot guanyar. Ei, múscul man, de tots som més forts. Múscul man, pot ser per tothom, amb el món sencer. Múscul man. I després d'un combat intens, els nostres estimats protagonistes desterren el pallasso, deixant-nos una bona reflexió. El bullying es combat amb bullying. Molt bé, grupet, aquest viatge no us ha servit per res. El que sí que serveix és el pacte que fan tots al final, un pacte de sang que ve a dir que si el pallassete no està mort, es tornaran a reunir per acabar amb ell definitivament. Ole, ole, sang amb sang com els Borbons. Que bonic, que tendre és l'amistat infantil. I fins aquí... Per sorpresa de ningú, el pallassete torna al cap de 27 anys i el grupet es torna a reunir per tenir la lluita definitiva. Això vol dir que farem un resum de la segona part? Lol, no! Ja que el film només se salva perquè actua en James McAvoy, que fa de Bill. Oh, quin actoràs que és en McAvoy! Bueno, va, sense demaneu per favor als comentaris, potser fem un pensa. I si voleu més vídeos que no siguin ni dos, podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-nos a les xarxes socials, escriure els comentaris que us agradaria que resumíssim. S'intentarà fer el que es pot, però no sabrem si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins la propera. Xau, xau! Uap. Tu fes un crit de guerra i llança't al mar per navegar per oceans misteriosos. Quan decideixis que hem de marxar, crida'ns i tots junts vindrem per poder-te ajudar.